Bona nit ja, amics i amigues, barcelonins, barcelonines, ciutadans de Catalunya. Anirem ràpid perquè tenim molta feina, però deixeu-me compartir unes xifres molt ràpidament amb tots vosaltres. Són les següents. 2.300 col·legis electorals, 6.299 meses, 7.235 membres de meses, 5,3 milions de catalans cridats a votar. Avui tenim desenes de milers de catalans i catalanes defensant la democràcia als carrers i a les escoles de tot Catalunya. Catalans i catalanes, tothom a defensar la democràcia, tothom als col·legis, tothom dempeus, que no quedi cap col·legi sense protegir. Catalans i catalanes, avui als col·legis i el diumenge a les urnes. Ells ens van dir que no podien, però en realitat el que passava era que no volien. De fet, sabeu què passa? Que nosaltres sí que volem, però també podem, i això ja no ho atura ningú. Tenim a les nostres mans, expliquem-ho a tort i a dret, una arma de construcció massiva. Aquesta és la nostra arma de construcció massiva, que ho vegi tot el món, que ho vegi tota Europa, que ho vegi tot el poble espanyol, que nosaltres no som els violents, nosaltres som els pacífics, nosaltres som la gent que ens volem escoltar lliure i democràticament, que aquesta sigui la nostra arma el proper diumenge. Catalans, ara ja mai res ni ningú ens podrà aturar. Amics, amigos, después de este domingo, ya nunca nada volverá a ser igual que antes en este país. Hijos de la nueva república que nacerá, que nunca más nadie se atreva a decirnos qué tenemos que pensar, qué tenemos que votar y cómo tenemos que actuar. Esta nación se ha alzado para decidirlo todo de una vez por todas y todos juntos. Nadie nos podrá parar. Amics, i acabo. Sèneca digué a Neró: el teu poder radica en la meva por. Si jo ja no tinc por, tu ja no tens poder. Catalans i catalanes, l'1 d'octubre votarem i guanyarem. Visca Catalunya lliure!